Vaig anar a una festa el diumenge. Em va cridar l'atenció el tamany dels glaçons. Aquesta mena de glaçons que si et cauen damunt del peu igual et trenquen un dit. Eren tan grans que t'omplien mig got. Vaja, que si els deixaves desfer el teu got es convertia en una catarata. La festa em va passar ràpid perquè em vaig posar en mode repòs. O sigui que no em vaig dedicar a explorar i em vaig enxuvar a la cadira que semblava més còmoda. Després va aparèixer un globus blau com per art de màgia. S'ha de tenir en compte que a qualsevol festa sempre et trobes el globus de torn. Doncs el globus blau va acabar desapareixent, o sigui que hauria acabar petant. El pitjor és que et peti quan estàs agafant un glaçó gegant. Aleshores potser et cau el glaçó i acabes a sota de la taula cercant el glaçó. I la festa va continuar. Ja el tinc, aquí, el gel gegant.